l'obligació de tot pres és escapar-se, ho donem per fet. Que l'obligació de tot pròfug, desertor, insumís, objector, perseguit, és no deixar-se atrapar pel carceller, també ho donem per fet. Dit això, no cal que fem gaire més comentaris sobre el que va fer en Puigdemont dijous al passeig Lluís Companys, nom d'un altre president legítim de la Generalitat, represaliat i en el seu cas assassinat per l'Espanya imperial, imperiosa, por la desgracia de Dios. Altres han escrit encertadament sobre això i amb una mica d'esforç, paciència i també estómac podem destriar el gra de la palla, la intel·ligència del vòmit, el criteri de la histèria i fer-nos una imatge crítica però assenyada de què vol dir tot plegat. Ens serveix per a un resum que ens varen passar per WhatsApp entre els que eren allà i els que no érem allà a les 10:06 del matí, just quan Puigdemont s'havia fet fonadís. Deia algú a manera de resum a les 10. El fatxerío treu foc pels queixals. Els Mossos d'Esquerra Republicana fan el ridícul més espantós. La premsa internacional en parla i força. El personal s'ha animat una mica de nou i el president deu estar fotent-se unes canyes o croissants a Mer o no. Però faran a l'illa puto president i pal. En aquell moment encara no havien llançat gas pebre. Cal ser no només bèstia sinó estúpid per ordenar-ho. Ni havien engegat l'operació Gàbia. Aquí ja no n'hi ha prou en tractar-ho d'estupidesa, sinó com a mínim d'acte desesperat d'imbecilitat manifesta, cosa que no havíem vist des dels atemptats del 17 d'agost del 2017 a Barcelona i que diu molt dels desquiciats violents que ho van ordenar i diu molt poc de la qualitat democràtica del país i del concepte de servei als ciutadans que ha de guiar qualsevol servei públic, especialment els cossos de seguretat, si és que es tracta veritablement de la nostra seguretat i no pas la d'exclusivament seva, pel que sembla. Tothom parlava de ridícul dels Mossos. Com no és bo generalitzar, perquè precisament uns quants, però poquets, però prous, d'aquests Mossos van estar a l'alçada moral del que s'espera d'ells, doncs no generalitzem. Però sí, concretem. El ridícul no va ser l'enorme i exagerat dispositiu de seguretat entorn del Parlament, el llançament de gas pebre i les càrregues, l'operació Gàbia, que sembla ser que van aturar per dinar, fer el cigaló i tornar-s'hi a posar a la tarda ben dinats. El ridícul no va ser ben bé tot aquest encadenament d'actes desafortunats i poques soltes. El veritable ridícul va ser aquesta mostra d'obediència mansa, de submissió, d'acatament que semblava més una genuflexió, aquesta aparença de desnortament i de derrota, aquest allunyament ja sense remei mentre tot segueix igual de la gent. Tan lluny d'aquell agost del 17 on aquesta mateixa gent donava flors d'agraïment als Mossos que sentíem al costat i protegint-nos. Aquesta visió d'ells com a subjectes estranys, foranis, imposats, amb els que no podem comptar si no és per rebre'n les hòsties que els facin enviar-nos. Obediència, submissió, acatament, derrota i rellevància. Això era, i és, i serà el ridícul. Però tornant a les obligacions del començament, que l'obligació de tot represaliat és rebel·lar-se i no sotmetre's de la millor forma que cregui i pugui, salvant si cal la pell, els mobles i la salut, també ho donem, tant per fet com per necessari, cadascú des de les seves circumstàncies personals i la seva voluntat de viure-ho més o menys col·lectivament. El cartell d'aquesta setmana, a un dels cartells, perquè en teníem tres, vam reproduir una frase de Fyodor Dostoyevsky que diu: la millor manera d'evitar que un presoner escapi és assegurar-se que mai sàpiga que és a la presó. Mentre el passeig del president Lluís Companys, el president Puigdemont, feia, si més no, de president a l'exili, al voltant, a la Ciutadella, que per molt parlament que tingui no deixa de ser un altre símbol ben visible d'una repressió salvatge, indiscriminada, històrica i tangible de la població civil de Barcelona per part de l'ocupant exercint el dret de conquesta, hi havia,
tot un dispositiu de carcellers que encara ens volen fer creure que no som a una presó tots plegats. Des dels Mossos, dirigits per un hooligan de perdre'l i un perdut de fenestrable, Sallent i Helena Tanto Monta. Des dels normalitzadors polítics guardant silencis més que còmplices. Des dels agitadors mediàtics que tant paren la mà com posen bé el cul i la merda, tots disposats a fer veure que això no és una presó i tots plegats en som els presoners ignorants. Però per sort hi ha gestos que ni que sigui només per això, per recordar-nos-ho i fer-ho veure al món i a qui ho vulgui veure, ja paguen la pena. Perquè és cert que entrem en una nova fase política. Tant és que diguin que és la fi del procés com el principi de vés a saber què. En tot cas, coses noves vindran i més val que ens trobin alerta perquè la repressió canviarà de formes, potser, però no l'evitarem pas. Si no procés, si més no, comencem amb un reprocessament, perquè el nou govern del poc legítim, encara que sigui prou legal i gens honorable president del 155, és ben bé un reprocessament. Per un costat, uns espanyolistes durs per aquí, uns tecnòcrates del partit des de la tendra infància per allà, uns quants tot terreny de Convergència i d'Unió de trista memòria que els han reciclat i un despistat de l'esquerra a política lingüística que tindrà menys pressupost i capacitat de maniobra que el que tenim aquí nosaltres a la plaça, com bé sabeu, de pressupost és cap o res. Un cop ja domesticats del tot els comuns primer i Esquerra Republicana després, obedients, submisos i sotmesos, amb un paper secundari d'exercir innòcues crítiques puntuals perquè no té sembli tot dat i beneït, ara ens instal·lem, si no en la nova normalitat, sí en una nova normalització. Quedava Catalunya en aquest procés per tancar el mapa dretanitzador dels països catalans. Les Illes i València primer, en mans de la croada espanyolista, centralista, brandada i torera. La Catalunya Nord, en mans de l'extrema dreta, si no evidentment espanyolista, sí igualment centralitzadora, abrandada, neojacobina i neonazi. Ara ja tenim també el Principat en mans d'uns altres colors, d'altres banderes per una mateixa croada, no menys espanyolistes, centralitzadors i potser no tan abrandats, que viuen millor fent les coses a la callada, sense excés de soroll, però sí tant o més perillosos. Preparem-nos per noves repressions, més subtils, més ideològiques, adoctrinadores. Voldran acabar amb la desafecció des del poder sense contestació, des de l'Ajuntament Societa, com anem veient, ara des de la Generalitat Psicosociata, com anirem veient, i si no hi arriben, prou o contestem massa, des de Madrid, on allà és igual qui mani si es tracta de fer-nos de carcellers. Només cal veure com s'ha posat de contenta la premsa submisa, El Periódico, El País i La Vanguardia Espanyola, a tota plana amb el seu nou ídol, mentre l'altra premsa ultramuntana havia de repartir l'espai entre l'insult a Puigdemont i el vilipendi al silenciós Pedro Sánchez. Sí, molt ens temem que venen temps de noves repressions, però no ens agafaran desvistat perquè ja ens coneixem d'anys i panys. Però nosaltres no som subvencionables, ni tenim més partit que el que cadascú vulgui, ni depenem de vosaltres per guanyar-nos les garrofes o les garrotades, ni tenim ni volem més terra que aquesta que compartim i que volem lliure. I tenim els carrers i les places i els passejos que tenen nom de veritables presidents de la Generalitat, i no se'ns hi ha perdut res a les ciutadelles repressives on s'hi amaguen en parlaments autonòmics. Perquè som als carrers i a les places i no ens podeu fer res si plegats no ens deixem aquí, republicans, desobedients, no sotmesos i lliures. Bon vespre.
Bueno, mentre ve, Jordi, havia... recordo una cosa, el proper dilluns l'acte no el farem aquí, ja ho vam anunciar pels nouvinguts, el farem a la plaça del poble gitano, no perquè ens ho hagi dit la Guàrdia Urbana o ens hi hagi dit la Generalitat, perquè ja ho havíem decidit abans de que diguéssim res, però tenint en compte que aquí hi ha l'entrega de premis, i això és un acte popular, no és un acte polític, i hi havia un acte organitzat per l'ANC a plaça del poble gitano i volíem comptar amb en Lluís Llach, amb en Jordi Casarrodona i amb aquesta gent, i no era qüestió de fer una processó amunt i avall, doncs vam decidir que extraordinàriament, només extraordinàriament i per un dia ho faríem a la plaça del poble gitano. Ja posarem el cartell, comenteu amb l'altra gent, perquè sé que igual no ho vaig explicar del tot bé i algú se'n va anar a la plaça del poble gitano la setmana passada. No, és només el proper dilluns i després tornem a ser aquí com sempre. D'acord? Està el Jordi o no està el Jordi que volia presentar l'acte? Bueno, molt bé. Ara bé. Faig un parèntesi mentre, no sé si heu notat que en un moment donat que jo he dit Puigdemont, la Pepa diu president, president, i jo tenia guardada una cosa per això, que no hi calia perquè el text era massa llarg, però era un missatge personal per al sinistre personatge aquest que ha fet oposicions a caporal de la Guàrdia Civil, que es diu Eduard Sallent, el caporal dels Mossos, que va fer la roda de premsa junt amb l'Helena, no sé quin més va fer el Pocasol d'allà, però hi havia una coseta guardada pel senyor, aquest senyor, és per dir alguna cosa, Sallent, que en un moment donat a la roda de premsa diu perquè aquest senyor, referint-se al Puigdemont, diu, mireu, vosaltres li podem dir senyor Puigdemont, si el coneixem o ens fa gràcia li podem dir Carles, si ens posem formals li podem dir president Puigdemont, d'acord? Però Sallent, que ets un funcionari, tu li has de dir molt honorable president de la Generalitat de Catalunya. La resta és endur-te pel hooliganisme, és endur-te per la teva falera de que un dia et van posar l'uniforme i et vas creure que eres el més maco del món i que l'únic que serveix és per anar-te'n de caporal de la Guàrdia Civil aquí al xiringuito aquest de Gràcia, que ja ens un dia el tirem a terra. Bé, dit això, en un missatge personal, ja queda clar per què diem això de president o no. I ara sí, Jordi, tot per tu, ens presenta l'acte complet del que serà el proper dilluns a la plaça del poble gitano. Gràcies. Bon vespre a tothom. Com cada any, l'Assemblea de Gràcia organitzem una jornada per la Festa Major. Ja sabeu que des de l'any passat ens van expulsar de plaça Joaní perquè era massa visible i feien nosa i quedem lleig. I llavors ens van acollir els gitanos a la plaça del poble gitano, al qual els estem molt agraïts. Per segon cop continua passant això, han reclamat la plaça Joaní, que ens han dit que no, i els gitanos del poble gitano ens han acollit. Per tant, dilluns que ve, 19, farem l'acte a la plaça del poble gitano. L'acte consistirà a les 6, vindran uns representants de la Coronela. La Coronela és una força armada de les que van defensar Barcelona el 1714. Hi ha un grup de gent que es vesteixen de Coronela, que té molt mèrit amb la calor que fa, pobres, només imaginar-me, i ens faran una explicació de quines labors feien, què feien, sembla que faran fatal les seves escopetes, arcabusos o com es diguin, que segur que són bastant sorollosos, i ens faran això, una explicació de què era la Coronela i quin paper vam tenir a la defensa de Barcelona. Això és a les 6. A les 7 començarà una xerrada a la fresca, on el president de l'Assemblea, Lluís Llach, la vicepresidenta Noemí Zafra i un membre de la Secretaria Nacional, Jordi Casarrodona, ens faran una xerrada, no han volgut ni moderador ni res, ho fan tots ells tres sols, també xerrarà. I ens parlaran de la situació de l'independentisme, el qual és molt interessant i més veient les coses que han anat passant darrerament. Pot ser molt interessant escoltar-los a les 7 a la plaça del poble gitano. Quan acabi l'acte aquest hi haurà la intervenció de la plaça de la Vila, que també ha estat expulsada d'aquí i també acollida dins del poble gitano, i hi haurà la intervenció de la plaça de la Vila normal.
I finalment, per acabar, farem bé un grup que es diu La Portàtil FM, que són d'aquí del barri, si ho tinc entès, i faran una mica de gresca a partir de les 10 fins a les 12 o quan sigui. Esteu tots... Sí, perdó, es farà l'acte de la plaça i a continuació els músics de la plaça de la Vila faran una intervenció una mica més completa de lo que fan normalment. Els deixarem temps per poder-les gaudir. Moltes gràcies, Andrés. I finalment, per acabar, la portada de fer. I ja per acabar, avui la xerrada no queda sinó presentar-vos la samarreta famosa de l'Assemblea, que la gent en fa molts escarafalls i se'n riu molt, hi-hi-ha-ha, però l'Assemblea viu de les quotes dels associats i dels diners que treu de les samarretes. No viu de res més, zero subvencions i per tant zero lligams, i per això podem dir el que vulguem a l'Assemblea i podem dir el que pensem, no com altres que es veuen obligats perquè tenen subvencions o el que sigui. Nosaltres som totalment lliures. I la famosa samarreta d'aquest any? Un fantàstic color verd. Verd Esperança. No em despullo abans, me la poso. Vinga, tothom, entra la samarreta, que després l'haurem de lluir. Ja està, ja ho heu vist. La samarreta la podeu comprar, aquí posarem parades a l'Assemblea de Gràcia durant tot el dia 19 mateix. I ara mateix no sé els altres dies que hi haurà parades, però si mireu les xarxes socials segur que normalment els dissabtes estem al carrer Gran amb Travessera, i no sé si altres dies podrem posar parades, tot és molt complicat i es posa molt pas a les rodes. Mireu a les xarxes i allà anirem publicant quan hi ha parades perquè pugueu comprar la samarreta, que es manté, si no vaig errat, el preu de 15 euros, que fa no sé quants anys que no augmenta. Samarreta feta al País, a quilòmetre zero, sense intervenció de material, ni de mà d'obra de fora, ni de transport, que és una cosa que és molt perniciosa. Per tant, ja sabeu, la samarreta de l'11 de setembre a 15 euros. Moltes gràcies. I amb les coses que creiem que formen part d'aquest esperit de voler-nos lliures, de voler-nos republicans. Una sèrie de col·lectius del barri estan treballant el tema de l'habitatge. El dia 14, que és el dia del pregó, hi haurà una intervenció aquí a la plaça al respecte, però ens avancen avui una mica el contingut de l'altaveta que repartirà en aquell moment i ens tornen a fer presents la problemàtica de l'habitatge del barri. Albert, de Gràcia República, bon vespre. Hola, bon dia a tothom. Avui us parlo, efectivament, com acaba de dir en Pere, en nom de la coordinadora pel dret a l'habitatge de Gràcia. Sota el lema Defensem el veïnat, ens quedem a Gràcia, doncs tenen més aquest comunicat que ara us comentaré. Gràcies al segon districte de Barcelona, després de Ciutat Vella, amb més habitatges dedicats a ús no residencial del veïnat, el 21,64%. És a dir, un de cada cinc habitatges estan destinats a altres usos, turístics, de temporada, buits, el que comporta l'augment dels preus per reducció de l'oferta i per una demanda que està en disposició de pagar més, és a dir, gentrificació, l'expulsió del veïnat i del petit comerç de barri. La construcció del nou mercat de la Basilia, combinada amb altres actuacions, Pim, Argan, etc., comportarà un augment en el cost de viure al barri. Per això ens hem de defensar i per això us proposem. Primer, moratòria de preus de lloguers des de l'inici de la fase constructiva del mercat, és a dir, des que s'aixeca paret un cop fet el forat, fins 5 anys després d'inaugurar-se el nou mercat. 2. Aplicació de la contribució especial a totes les operacions de compra-venda en el mateix període. 3. Moratòria de llicències i permisos d'obres
per a locals de restauració i comerç alimentari per al mateix període. 4. Actualització del Pla d'Usos de Gràcia o bé elaboració d'un pla específic per protegir els entorns del mercat de la Baseria en contacte amb el veïnat i teixit associatiu. Algunes d'aquestes propostes es van presentar al Consell Plenari del Districte de Gràcia, aquí detrás, l'11 de juliol, i van ser rebutjades. El veïnat continuarem lluitant encara que la institució, aquesta que tinc aquí darrere, ens ignori. Organitzem-nos i defensem-nos. Moltes gràcies. Va fer 1127 anys, que Guifré el Pilós, el pare de la nació, el pare de la pàtria, va morir en una batalla contra els sarraïns. Això va ser a Navès, al Solsonès, concretament a la Vall d'Ora. Amb la Llolla ahir vam, per dir-ho d'alguna manera, actuar allà, vam participar en un acte que es va fer en el mateix lloc on diuen que va caure el Pilós, i van venir 200 persones, el paisatge era dur, el paisatge d'allà, pins, pols, muntanyes d'un color vermellós, la serra de Busa a sobre, en fi, vam actuar allà i la Llull va cantar la cançó que us cantarà ara, d'aquell disc, d'aquell gran disc Història de Catalunya amb cançons, la cançó Guifré el Pilós, que escrita per Jaume Piques i musicada per Antoni Ros Morvan. Després d'aquest acte, una masia que hi ha allà, rural, la masia El Pujol, va convidar tothom a un berenar. A 200 persones a un berenar va convidar. Hi havia pa amb tomàquet, truita, pernil, embotits i per postre, doncs, crema de llimona i uns pastissos que estaven prou bé. Aquesta masia vaig anar al lavabo i vaig anar allà com una espècie de cova i vaig pensar a veure si et sortirà algun sarraí per aquí. No, no em va sortir cap sarraí, però, i ara això és una primícia, no ho sap ningú, només ho sé jo. Vaig trobar un manuscrit de Guifré el Pilós, que deia, si fa o no fa així, els catalans que a començament d'agost de l'any 2024 donen el govern del país als estrangers. I deia, vergonya, malparits, vergonya! Això és el que deia aquest document. És que Guifré el Pilós, que com que és pilós ho sap tot, sabia el que havia dit Jaume I a Portopí, aquells cavallers que es van acollonir i no feien la feina que havien de fer. Els va dir, vergonya, cavallers, vergonya. I ara, aquests dies, el pseudònim llengut de qui us he parlat moltes vegades ha escrit molt, però no tinc ganes de llegir-ho, ja ho llegiré un altre dia. No estic gaire d'humor. Però sí que us vull dir un petit fragment d'un poema de Vicent Andrés Estellers que es diu Pèls i senyals. És un poema dedicat als valencians que han traït el nostre poble. També es pot dedicar als catalans del Principat que han traït el nostre poble. Són tres ratlles només. Us mereixeu el premi reverent, el pergamí de falsa lletra gòtica, el títol greu de fills de la gran puta. Costat gent de Mahoma.
destaquem. La història de Catalunya en cançons, es deia el disc. I precisament aquest que parla de la bandera de les quatre barres, no ho havia vist, però si us fixeu, el banc aquest que ha penjat l'Ajuntament, la de dalt no és precisament la bandera de les quatre barres. Recorda un tuit que ha fet aquest matí a l'Antonio Baños quan ha vist la composició del govern i diu: falta el torero. Pepa, per tu, va, que acabem. Abans de res voldria dir que és tan normal que l'acte del dia 19 el fem a la plaça del poble gitano. Igual els de l'assemblea i de retruc, nosaltres. I és perquè els gitanos saben molt bé què és això de sentir-se rebutjats. Gràcies, poble gitano, per acollir-nos a l'assemblea i de retruc a nosaltres. Sí, he dit això del president perquè és que TV3 ja no se sap de qui és, o sí, però bé, és igual. En lloc de llegir un poema, faré un petit comentari. Aquest pájaro, el senyor, que l'ha retratat molt bé, i l'expresident, perquè ho és, d'Esquerra Republicana, ara no me'n recordo del nom, doncs amb el molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, que és el Carles Puigdemont, li va reclamar el cotxe que li tocava. O sigui, no solament no té Mossos al seu servei per qualsevol cosa que pot passar, i que el té el Montilla, i que els té el Pujol, i que els té tothom, sinó que li va reclamar el cotxe. Ara se n'han desdit, eh? Però bé, que quedi clar. Què faig, el llegeixo o no? El llegeixo? Vale. És que el trobo escaient. Aquest, d'aquests poemes que llegíem els de teatre en Berlín, el llegia sempre a la Sansa, però aprofitant que no hi és, el llegiré jo. És de la Peles Mestres i m'ha semblat molt escaient. La cançó dels invadits. Entre cometes, no passareu. No passareu. I si passeu, serà damunt d'un clap de cendres. Les nostres vides les prendreu. Nostre esperit no l'hem de prendre. Més, no serà per més que feu. No passareu. No passareu. I si passeu, quan tots haurem deixat de viure, sabreu de sobres a quin preu s'ha bat un poble digne i lliure. Més no serà. Per més que feu, no passareu. Molt bé. No passareu. I si passeu, decidirà més tard la història entre el selló que clava en creu i el just que hi mor, de qui és la glòria. Més, per més que feu, no ho passareu. Va, digueu ben fort, sense por, que sembli que ens ho creiem. A sang i a foc avançareu, de fortalesa en fortalesa, però què hi fa? Si queda en peu, quelcom més fort. Nostra fermesa, per això cantem. Per més que feu, no passareu. Això va dedicat, ja sabeu, aquí. Són molts, però no passaran.
gràcies a les persones que han intervingut avui, gràcies al músic de la plaça i vosaltres, i sobretot a vosaltres per ser aquí un dilluns més. Tal com decidim, vam decidir, continuem a la plaça fins que els exiliats tornin a casa i s'acabi la repressió. Recordeu, el proper dilluns canviem a la plaça del Poble Gitano aprofitant tots els actes que allí es poden fer. Després continuem igualment. Meridiana resisteix cada dia al passeig Fabra i Puig de 8 a 2 quarts de 10, al col·lectiu Enriqueta Gallinat, Urgell, avinguda Roma de 2 quarts de 9 a les 9, cada dimecres a les 7 a la plaça del Tinell. Que tinguem tots una bona festa de jo i gaudim-la com cal. Mentrestant, salut i república, visca la terra! Lliure!